Sí, la proposta que nosaltres fèiem en principi, que continuarem fent, de deixar el punt damunt de la taula, és perquè considerem que trenca acords d'este plenari, va en contra dels estatuts de l'organisme autònom i va en contra del conveni col·lectiu. En conseqüència, si va en contra de totes aquestes coses, per això nosaltres li proposàvem deixar-lo damunt de la taula i que tornaren vostès a fer les coses com toca, des de l'inici. Des de l'inici i comptant amb tots. De lo contrari, nosaltres ja li advertirem, o ja li diguem, lògicament votarem en contra de la proposta i lògicament la recurrirem. Per què? Perquè la democràcia i la participació té que creure-la des de l'inici al final. Els estatuts de l'organisme autònom estan per a complir-los. Hi ha un Consell Rector que té les seues funcions. Hi ha una comissió tècnica que té la seva funció. I a part del delegat de personal o dos representants de la secció sindical o la director gerent, en els estatuts el Consell Rector té una funció i n'hi ha tot un seguit de composició del conveni col·lectiu que se trenca d'esta manera. I ara tratarem d'explicar-lo nosaltres. Vostès traten de començar una feina sense posar damunt de la taula totes les cartes. I en aquesta partida nosaltres ja li advertim que estarem sempre en contra. Per a poder jugar, ja li diguem al principi, no és que vulguem l'informe econòmic de l'Ajuntament, sinó com se va jugar la partida d'ara endavant o com van vostès a presentar aquesta partida d'ara endavant. Perquè anar a retallades segons el capritxo o la idea que vostès tinguen estarà molt bé per a vostès, però a nosaltres, si no vegem tot el procés, lògicament no les acompanyarem. I en esta, ja de partida, no les acompanyarem. I no les acompanyarem perquè vostès comencen, per a justificar-la, no parlen del dèficit que hi ha, sinó del cost per al municipi de vora 296.000 euros, que ja veurem que les xifres després no seran reals, parla que hi ha que revisar serveis que a l'Ajuntament no li corresponen. A nosaltres ens agradaria que vostès feren el llistat. Si van a ser aquells que a vostès li agraden les que tenim que revisar o tots aquells li agraden a vostès o a nosaltres, o no. És a dir, que a poder començar a retallar serveis no obligatoris del poble de Silla, tindrem que tindre damunt de la taula tots els serveis no obligatoris i a partir d'ahir consensuar, si és que se pot, en quins anem a retallar i quins no. No anem a anar a jugar a la carambola d'aquell que vostè porta a este plenari. Què és un servei no obligatori? Doncs és un servei no obligatori. Que l'educació és fonamental? Doncs l'educació és fonamental. Que la cultura costa diners? Clar que costa diners. I que no podem treure d'ahir beneficis? Doncs clar, igual que no traguem del poliesportiu, del teatre i d'altres llocs. I de la meitat del personal que tenim en la casa no tenim un producte econòmic directe. Clar que costa diners. Que ens costa diners a tots? Sí. Que ara mateix, segons les xifres presentades, estan vora 300.000 euros? Doncs són ixos. Són ixos damunt del paper, però no són ixos en la realitat, perquè vostès parten d'un pressupostos prorrogats del 2010 que parlaven d'una injecció de subvenció de la Generalitat de vora 133.000 euros. Va arribar 53.000 i van arribar 61.000, és a dir, que menys del 50% en la realitat. Per tant, potser el retall que vostès pretenen fer ara se queda curt, perquè l'ajuda o la subvenció que ve de la Generalitat és la meitat de la que sí està projectada. Tindrem que plantejar-nos quan pot posar el poble de Silla damunt de la taula per a mantindre el conservatori. I potser ahir comencem a fer números. Vostès comencen a fer números recolzant-se en un delegat personal, 2 persones de la secció sindical de Comissions Obreres de UGT, que a mi, si jo fora treballador, ja m'escandalitza que puguen aprovar aquest tipus de coses, ja m'escandalitza, i de la direcció gerent de l'organisme, però representant en realitat dels treballadors, el delegat de personal. Uno és el representant real dels treballadors. I què demanen vostès? Demanen vostès que 5 professionals, a 5 se les retalle el 20% de la jornada laboral, a 5. Per què no als 20?
Retallem el 5 i a partir d'ahí, si algú ve a matricular-se d'estos que vostès volen retallar, no els apuntem? Si vostès mateixos ja tenen el conveni col·lectiu i en els estatuts que el temps de treball dels professionals va de 20 en 20 en funció de l'alumnat que té, per a què fa falta posar vostès el punt primer de la reducció per jornada laboral? Si ja està en el propi conveni, no fa falta. Eliminen vostès a la cap d'estudis, en aquest cas perquè és una dona, a l'àrea o a la part de cap d'estudis. En quin lloc del conveni col·lectiu o dels estatuts apareix un organigrama en la figura de la gerent o la direcció i el secretari sense la cap d'estudis? Al mateix temps que estem votant així, ja s'estem carregant també el conveni col·lectiu, perquè l'aprovació d'aquest conveni i d'aquests estatuts parla que l'equip directiu estarà format per el secretari i, no o no i o, sinó i, el cap d'estudis. Vostès eliminen aquesta figura. Per què no comparteixen la mateixa figura els dos i no eliminen a ninguna? I tenim el mateix equip directiu. Personal que decideix retallar-se 2 mesos el sou. I vostès després volen que retalle el 6% del complement específic. Ens agradaria que en la intervenció es diguera quant és el cost del complement específic del personal del conservatori, perquè deu de ser escandaloso per a que en el 6% puguem obtindre 18.000 euros. Vol dir que tindria que estar quasi en els 250.000 o 300.000 euros, quasi el complement específic. És una barbaritat. Per tant, si la xifra ens la pot dir, i així fem el 6% i veure els 18.000 euros d'on hi sé. Que algun treballador o que els treballadors s'apunten, doncs mire, no li dic jo que no. I si demà tenim més aturats i li diguem que va cobrar en negre, no li diré jo que no. I si el que cobra en negre demà li diu que va cobrar en lloc de 5,3, doncs no li diré jo que no. Però és que jo no estic ahí ni així per a que això passi. I per tant jo mai aniré a votar retallades absurdes. I nosaltres considerem que aquestes retallades són absurdes. Que possiblement podem acoplar horaris i podem acoplar hores? Segurament. Que possiblement la quantitat de personal o la quantitat d'alumnat que tenim no és suficient? Possiblement. Que és injust que l'alumnat de fora pagui igual que l'alumnat de dins? Doncs potser és injust. Que tenim que buscar fórmules per a que el de fora pague més i el de dins pague menys i d'aquesta manera becar-los o no becar-los i tindre més ingressos de partida? Doncs és possible. Però totes aquestes coses que són possibles, potser les podia vostès haver tret a través de les comissions que ja estan en els estatuts de l'organisme autònom, que per cert, feren vostès en l'any 2009 i després en l'any 2000 i després en el 2004 aprovaren el conveni col·lectiu. Per tant, complisquen vostès la mateixa normativa que se donaren i després parlarem de totes aquestes coses. Nosaltres, lògicament, si vostès no el deixen damunt de la taula, votarem en contra i el recurrirem, i lògicament perquè ens pareix un descabell que sempre ataca a lo mateix, sense tratar de buscar una solució positiva que nosaltres creiem que hi ha.